La Teresa em va dir ho comprava perquè posava high protein i em sentia responsable. T'explico aquest cas perquè vegis què canvia quan deixes de mirar només el frontal del producte. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu etiqueta per rebre la guia. És una dona activa que omplia el carro amb púdings, iogurts i barretes perquè li semblaven l'opció correcta. La fricció real no era falta d'interès, era excés de confiança en el missatge destacat de l'envàs. Vam fer un microcanvi. Durant una setmana, abans de comprar, mirar 4 punts. Proteïna, sucre, ingredients i preu per ració. I comparar amb opcions simples. Va descobrir que alguns productes aportaven menys del que imaginava, que d'altres eren cars i que podia comprar amb més criteris sense obsessionar-se. Després em va dir, ara no em sento enganyada, em sento més desperta. Fricció real, confusió. Microcanvi, lectura. Resultat subjectiu, més criteri. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu etiqueta per rebre la guia gratuïta.